El meu pare és mariner i ma mare marinera. El meu bresc la blava mar, el meu somni la tempesta. Xiqueta, si vols pujar, ja és llesta la barca meva. Navegarem mar endins fins perdre dels ulls la terra. Ben juntets escoltarem l'encisadora sirena. I el meu cor a cau d'orella, batejant entre daurades ones de cabells de seda, com un peix en un alguer esperat per la tenebra. La tremolor de la mar pareixerà més quieta, pues no hi ha guerra ni plany quan és l'amor qui navega. Els núvols se n'aniran cap al port sense moure pressa, i nosaltres, mar endins, navegarem amb empenta mirant com tornen les naus tirant-se plenes d'enveja. La vista serà l'amor, el meu pit la blanca vela, els cabells de l'honor seran la nostra bandera.